les ordres de compres en les quals surten mides en pams, tant de pit, tant de cintura, tant de baix, tant de màniga. Jo, si em diuen això, jo m'imagino el patronatge. Llavors, a part, si puc buscar per allà on sigui, perquè s'han conservat peces a l'Europa occidental d'algun tipus de casaca d'aquestes, si és en aquest cas, o bé amb un quadre pintat per un pintor bo de l'època, jo de seguida puc veure el patró. Doncs això ajuda molt el caient de la roba, conèixer les coses que t'ajuden. Aquí, per exemple, hi ha un exemple del que comentàvem abans, en aquesta imatge, de que nosaltres no tenim una imatge real de la nostra història. Aquest cavaller, diguem-ne, del 1642, si recordeu algunes de les pel·lícules que s'han fet sobre Cromwell, la imatge que podem tenir de Cromwell i de la gent que anava a Cromwell és més semblant a aquesta que no a la nostra imatge de la guerra de separació. Nosaltres, si pensem en la nostra guerra de separació, sovint veurem un tio amb barretina corrent pel carrer i amb una falç. Quan pràcticament és contemporània amb la roba. No, però vull dir, és que fins i tot pot ser. I que encara és més interessant, en les excavacions de la Ciutadella de Roses ha aparegut un taller metal·lúrgic, o sigui, un taller d'una ferreria, que hi ha un guardabraç i un tros de cruixera d'un arnès d'aquestos, a part d'espases i altres coses. O sigui, sabem que existien per la imatgeria i ho sabem per l'arqueologia.